Bueno, pues com veieu, aquí teniu les croquetes ja congelades, estan super congelades, com podeu veure, i ara el que farem serà encendre aquesta petita paelleta, aquesta petita aparicient, per poder fregir-les. Com si estiguéssiu a casa, posarem la temperatura al màxim i quan comenci a fumellar una miqueta anirem ficant una a una les croquetes en 2 tongades perquè en faré 12 i ja veureu que no cal descongelar-les. Aquestes croquetes, encara que estiguin congelades, si tens la temperatura entre 160 i 170 graus l'oli, no cal descongelar-la i no se te quedaran congelades per dintre. Potser perquè són casolanes, potser perquè no porten aigua, com li poden afegir a les que compreu en el supermercat, perquè això, bueno, per engreixar-les una mica. Aquí només que és llet, margarina o mantega i farina i para de comptar. Aquí no l'afegeixes aigua, no l'afegeixes líquid. Llavors, si poses líquid, se congela i fa bloc de gel. I és per això perquè a vegades es queden per dintre congelades i per fora estan torrades quan fregeixes una croqueta congelada de les que venen fetes. Aquesta no li passarà. Esperarem un momentet a que l'oli escalfi una mica. Bueno, ja tenim l'oli calent, hem baixat una miqueta al set i ara anem ficant de una en una, a poc, que si baixa la temperatura, perquè com estan congelades teniu que anar de una en una, sense pressa. Una i ara esperarem. Com a casa, ja veieu, amb una forquilla mateixa la podeu anar girant una miqueta i com us he dit abans no us quedaran les croquetes per dintre congelades perquè no porten aigua, no són com les que venen fetes. D'acord? Per tant, tal com surtin d'aquí ja es podran menjar. Ara hem pujat una miqueta la temperatura una altra vegada al 9 perquè com baixarà la temperatura de l'oli amb les croquetes congelades, tenim que remuntar la temperatura. Enteneu? Quan estaran? Quan estiguin duradetes. Ja veieu que ni es trenquen ni pràcticament no fan soroll, encara que estiguin congelades, perquè no porten aigua. Quan fiques una croqueta i fa molt soroll l'oli, vol dir que té molta aigua. Aquesta ni se sent, pràcticament una mica el congelat del congelador, però no té aigua i no fa soroll. Ja veieu que estic trigant res, molt poca cosa. 2 o 3 minutets estaran fetes. Si teniu una fregidora, la temperatura 170, d'acord? Que no baixi de 170, més tampoc perquè es cremarien. En 170 és més que suficient, si teniu una fregidora a casa. També podeu fer un altre tipus de paelles. Jo he agafat una aparicient perquè són fondes. I al ser fonda, clar, quan fiques una croqueta no, però quan fiques 2, 3, 4 o 5, 6, el nivell de l'oli puja i ja queden cobertes per l'oli. Igualment, n'hi ha que anar girant-les una miqueta, d'acord? Ja les trec de seguida. I bueno, espero que la propera vegada que feu vosaltres croquetes, com us he ensenyat, em passeu també un vídeo, a veure què tal us han quedat. Ja me direu què tal, si són bones o no. D'acord? Us vull ensenyar una última cosa, abans de tancar el vídeo. Sobretot, acabades de fer, no les mengeu directament perquè us cremareu la llengua. Aneu en compte. A mi m'ha passat més d'una vegada perquè estan tan bones que dic, ostres, vull menjar ja. Ara les treuré amb un paper que tingui, que pugui absorbir
que pugui subir l'oli sobrant, d'acord? Aquí les teniu. I ara us ensenyaré una cosa més. Veieu? I ara, mentrestant, us ensenyo una cosa que us vull... Ara ja està l'oli calent, podeu ficar totes gairebé de cop. Però de una en una, no de dos en dos, ni de tres en tres, no, no. De una en una, que vagi agafant temperatura. I ara us vull ensenyar una última cosa. La textura. Mireu, gairebé, mireu com queda. Gairebé amb la forquilla i queda com una beixamel per dintre. I queda com una beixamel per dintre. Vale? Mira, la xafaré perquè veieu que estan completament descongelades. Cremoses i com una beixamel. I ara, si me menjo una, me'n cremaré la llengua. Ara me la menjaré. Bueno, pues fins al proper vídeo i espero que us agradin les croquetes. D'acord? Vinga, el teu cuiner a la vostra disposició com sempre. Que passeu un bon dia.